Hola nois, com esteu? Espero que estigueu bé. Nosaltres els monitors estem bé i les famílies també, i esperem que també vosaltres i les vostres famílies també estigueu bé. I us animem a que seguim amb força amb aquesta situació que ens ha tocat viure i que segur que aviat ens en sortirem. Veient com van les coses, les escoles ja donen per tancar el curs escolar pràcticament, o sigui que no tornarem fins l'any que ve. Però nosaltres a New Educa a casa estem treballant molt i molt, fent nous reptes, noves activitats i preparant un curs molt potent de robòtica i de programació, aprofitant aquests dies que estem sense fer classes. Vale? Vosaltres què esteu fent a casa de robòtica? També podeu compartir amb nosaltres si esteu fent alguna programació amb Scratch, algun contingut interessant, si el Biel està fent alguna cosa amb el seu kit de Mindstorm a casa seva, ho podeu compartir al mail i nosaltres ho compartim amb l'Instagram i amb el blog que tenim de New Educa. Que, per cert, us animo i us convido a que us fiqueu al nostre blog, perquè hem penjat moltes activitats que podeu fer amb Scratch i són molt xules i les podeu fer amb els vostres pares i així els ensenyeu com funciona l'Scratch, vale? Perquè és una plataforma molt potent i val molt la pena, vale? De cara al pensament computacional i robòtica i programació. Vale? O sigui, us animo a que mireu el blog. Bueno, Eric, Nuno i Guillem, com esteu? L'últim que sé és que vau fer el llançavions amb l'UV3 i que segurament us ho vau passar superbé, perquè jo el llançavions ho he vist en una fira de robòtica, hi havia una cua de persones superllarga que volia provar-ho, o sigui que em moro d'enveja perquè m'hagués agradat fer-ho amb vosaltres, però segur que us ho vau passar superbé. I el Marc va poder programar el braç robot. Molt bé, Marc. Ja vaig veure el vídeo quan explicaves com ho vas fer, super ben explicat, o sigui que molt contenta de que aquell repte el superessis tan bé. I el Biel i el Nahuel, com esteu? Esteu bé? A veure, a mi em va dir la monitora que em va substituir que esteu fent un helicòpter amb Guido, oi? Bueno, molt bé, perquè els models que venien amb el kit ja els vam acabar. O sigui que de robòtica ja en sabem bastant, del Guido. Bueno, us animo a que feu Scratch a casa, Biel, vale? Que ja sé que tu en saps bastant i que t'agrada molt, i el Nahuel també. Nahuel, pots fer Scratch amb els teus pares i fer algun joc, alguna activitat, ja veuràs que és molt intuïtiu i aprendràs moltes coses de programació, que t'anirà bé de cara a si fas robòtica l'any que ve, que espero que sí, vale? I serà tot molt més fàcil. I res, noi, com vosaltres vull que acabi tot això el més aviat possible per sortir d'aquí, veure els amics, la família, fer vida normal, però de moment estem a casa, que és el que ens toca, vale? I ho estem fent tot superbé i segurament que esperem que això acabi aviat i que us trobo a faltar i a veure si l'any que ve ens veiem, vale? Que us espero a tots amb moltes ganes de fer robòtica, perquè ja us ho dic que ens ho estem currant moltíssim. Així que una abraçada molt gran i un petonarro. Adeu!